La secció escolar plena de gent. Els adults, acompanyats dels seus menors, miren, remenen, comparen preus i omplen els carretons amb el llistat del material que els demanen als col·legis. Arxivadors i quaderns i un pot de tot. I ja anem mirant després, ai, jo empleava això, m'anava bé i així. Làpices, rotuladores, goma, sacapunta. Cerquen promocions i articles assequibles perquè la despesa és important. D'haver 45 euros només de material escolar i per infant. Una locura. I te dejas un dineral. ¿Cuánto te vas a gastar? Pues no lo sé, por lo menos 80 euros o más. A la cistella s'hi ha d'afegir també roba com els uniformes. Hi ha pares que ho tenen clar, altres tenen dubtes sobre què comprar. Sí, una lista, pero me piden un babero de pintar. ¿Cuál de los dos llevo? No sé. Pero bueno, ahí vamos, llevaremos todo lo que podamos. La despesa es dispara amb els llibres de text. El preu oscil·la entre els 120 i els 300 euros. Els establiments tenen la llista dels centres i cursos. Alguns, que al demanar l'editorial, ja s'han exhaurit. Llibres de text ja duim des de, bueno, des d'un fa un mes, dos, que estem ja fent les comandes dels clients que ja tenen allistat i que ja n'hem vingut a recollir. Demà hi ha centres comercials i botigues especialitzades que obriran perquè s'acabin de fer les darreres compres el dia abans de la tornada a l'escola. ¿Material escolar? No, único el libro. ¿Solo el libro? Sí. Vale, te lo miro un segundito.